Presentem la primera inversió privada d'eixa zona d'oportunitats que s'obri en Sancho Llop, que té vocació de ser un àgora comarcal d'oportunitats, però que a més va crear llocs de treball. En concret, una inversió privada per a crear residència per a persones majors de 65 anys i també, i això és la novetat, un espai de residència per a persones amb problemes de salut mental. En total 160 places i a més va crear 110 llocs de treball directes. Són 12 milions d'euros d'inversió privada. Sorgeix de la col·laboració público-privada que me pareix fonamental per avançar en este temps d'oportunitats que s'obren a la nostra ciutat i perseveren en el model de Gandia com a capital de la salut i del benestar. I a l'Ajuntament de Gandia li correspon el paper transcendent que és el d'agilitzar la inversió. L'anem desbloquejant de la urbanització a mesura que prioritzem i ens van entrant inversions privades. Volien agrair a l'Ajuntament, al senyor alcalde, a totes les persones que han col·laborat. Per a nosaltres és molt important esta presentació d'aquest complex. És el primer complex sociosanitari integrat dins de persones majors i amb malaltia mental dins d'unitats convivencials per a poder donar una atenció de qualitat, una atenció propera a les persones. Una bona notícia i un agraïment a Nova Edat, que és un grup que treballa en l'àmbit sociosanitari des de fa molts anys, i al grup inversor que lidera Fernando Guillem per una aposta nova i més per la ciutadania.